Barcelona consolida un canvi de model productiu vinculat a les tecnologies de la informació i la comunicació i a la creativitat. La innovació esdevé el motor per avançar cap a una economia més competitiva. Aquests són els sectors que en els darrers anys millor han resistit l'embat de la crisi i a més generen ocupació de més qualitat. Són algunes de les dades que es desprenen de l'informe Barcelona Metròpoli Creativa, que també incideix en el fet que una de cada tres empreses pertanyen a aquests sectors innovadors i ja representen més del 50% del total d'ocupació de la ciutat. I que a més són activitats molt dinàmiques, per la pròpia naturalesa es van renovant molt, molt ràpidament, sobretot les activitats creatives, i tot això redunda en una economia metropolitana i ciutadana més dinàmica, que al seu cop es fa més atractiva pels que venen de fora. L'aposta de Barcelona per l'atracció de talent es visualitza, per exemple, en la xarxa d'incubadores d'empreses creatives. La Fabra i Coats o el Disseny Hub són el centre d'una indústria en ple creixement que concentra l'11% de llocs de treball de la ciutat en sectors com el disseny, la fotografia o els videojocs i l'edició electrònica. Aquí el que és necessari és fer un acompanyament a aquest tipus d'activitat i oferir espais perquè aquests creatius puguin tenir un centre de treball, però també perquè són activitats en què és molt important les xarxes. El repte per seguir sent la punta de llança d'un sector amb potencial de creixement és canalitzar la creativitat en iniciatives empresarials. Amb aquesta intenció s'ha posat en marxa el Barcelona Open Challenge, un programa de contractació innovadora destinat a pimes i start-up perquè proposin solucions innovadores a reptes de ciutat tan diversos com reduir els robatoris de bicicletes o detectar i alertar de calçades en mal estat.